El Centre d'Estudis de l'Hospitalet és una entitat sense ànim de lucre que des de 1983 es preocupa per promoure la coneixença de la ciutat i el seu patrimoni des de diferents àmbits. Publicació de llibres, cicles de conferències, jornades temàtiques, exposicions, col·laboració amb altres entitats o amb esdeveniments de la ciutat. Un dels aspectes més importants que desenvolupa el Centre d'Estudis és el suport a la recerca en tots els àmbits, ja siguin estudiants de secundària, universitaris, investigadors professionals o persones interessades en aprofundir sobre algun aspecte de l'Hospitalet. La gran majoria de projectes que desenvolupa el Centre d'Estudis són possibles gràcies a la feina voluntària dels seus membres i col·laboradors. Un altre punt important són els estudiants en pràctiques, tant de batxillerat com universitaris, que aporten una important ajuda a l'entitat mentre que adquireixen una pràctica que els serà molt útil en el futur professional. És per aquest motiu que el Centre d'Estudis es planteja la necessitat de crear una beca per a alumnes de batxillerat i una altra per a universitaris de darrer curs. Bueno, el Centre d'Estudis de l'Hospitalet tradicionalment ha acollit a estudiants en pràctiques, persones que estaven fent algun tipus de formació i que doncs, participaven de les nostres activitats, ells es formaven i a més ens ajudaven a nosaltres a organitzar la documentació, a fer projectes i, per tant, tirar endavant els diferents projectes i activitats que el Centre d'Estudis estava en cada moment doncs, desenvolupant. Aquesta beca seria important perquè ens permetria assegurar doncs, aquestes tasques de reforç en un moment en el que tenim molts projectes molt importants, tenim tot el tema del 50 aniversari de Can Serra, el 50 aniversari de Gran Via Sud, tenim molts projectes en aquest moment molt importants, necessitem aquesta col·laboració més concreta, més formada també, perquè són persones que estan en formació, però ells mateixos també tenen una qualificació que és molt important i per tant, especialment en aquest moment, seria molt positiva aquesta beca perquè, bueno, per les persones que rebrien una part d'aquests diners i també per la ciutat, que seria la que rebria al final tota la tasca, tota la feina que podrien tirar endavant ells i elles aquí. Em sembla interessant perquè t'ajuda a connectar amb fora del que és purament l'àmbit de l'estudi, sinó més aviat amb la pràctica real, el que seria d'un historiador, en aquest cas doncs, de recerca de material, en aquest cas que estic fent jo, fotogràfic, per una exposició. Els que estudiem és difícilment podem tenir una feina prou, sí, per exemple, a jornada completa que et pugui permetre doncs, pagar-te els estudis. Un ajut econòmic, encara que sigui mínim, doncs, és necessari. Creo que he aprendido bastante con esas prácticas porque no me refuerzan en hacerme una idea más o menos de lo que voy a tener en un futuro. Soy estudiante de bachillerato y la verdad me ha agradado lo que he hecho aquí. Yo creo que es importante también porque le reforzarías más y le ayudarías más en el trabajo que está haciendo esa persona, ya que aparte de dar su tiempo, hace un gran esfuerzo por estar aquí durante los estudios y en las prácticas.